Bona tarda, si us sembla, anem per començar. Sí? Bé, si us sembla, anem per començar aquesta sessió d'avui, aquesta xerradeta amb l'excusa de l'exposició que tenim al Col·legi d'Arquitectes de la Seu de Vic sobre els jardins, de la industrialització, a les fàbriques de riu que tenim en aquest fantàstic riu Ter. Doncs avui tindrem el Carles Garcia, el director del Museu del Ter de Manlleu, ajuntat amb, en el fons és aquest conglomerat de museus que hi ha a tot Catalunya, aquesta xarxa de museus a Catalunya. Carles, benvingut i moltes gràcies per assistir-hi. Gràcies a vosaltres. Suposo que molta de la gent que està, o quasi la totalitat de la gent que està connectada aquí coneix el riu Ter, segurament també coneix el riu Llobregat i potser coneix altres petits rius de Catalunya que han set claus essencials per tenir el país que tenim ara, el país que tenim de Catalunya. Tu no tens el seu telèfon? Un moment. Vale. Bé, els canals que tenim al llarg del Ter, que és l'objecte de l'exposició que tenim a la seu, com deia, de Vic, del Col·legi d'Arquitectes, han donat lloc a la Catalunya industrial que tenim ara. Va ser a partir del 1840, o en Carles ens il·lustrarà més bé amb les dates, però al voltant del 1840 o així va ser quan van començar els primers grans canals que van portar aigua i, per tant, energia i, per tant, van poder facilitar la ubicació, la construcció d'aquestes grans colònies tèxtils al llarg dels nostres rius catalans. Clar, les colònies tèxtils aportaven també que hi hagués l'amo de la fàbrica, l'amo que s'hi feia la casa, l'amo que per tenir una bona casa hi tenia uns jardins que són precisament l'objecte d'aquesta exposició. Us convido, doncs, quan pugueu anar a la seu de Vic del COAC per veure aquesta exposició on hi ha uns dibuixos que ha fet molta gent, que ha comissariat en Manel Vicente, que juntament amb el Carles Garcia i el Museu del Ter n'ha editat un llibre. També per part del COAC l'Antoni Companys ja ha estat present en tot aquest comissariat de l'exposició. Us encoratjo, us animo a anar a veure l'exposició, a gaudir-la, i també us convido que aquest proper dissabte, si no ho heu fet ja, que us podeu apuntar a una visita que farem guiada en el jardí, si no ho dic malament i si no em corregiu, de la Casa Periques a Torelló. Un jardí ben conservat, crec jo, en aquests moments, i que podria ser un dels exemples de com era un jardí d'aquestes fàbriques de riu del nostre estimat Ter. Per part meva res més, si de cas penseu a tancar els micròfons si no interveniu. En Carles Garcia farà la seva exposició i quan acabi la seva exposició obrirem un torn de paraules, de rèpliques, de comentaris i de tot allò que vulgueu o cregueu necessari. Per tant, per part meva res més. Perdoneu, també recordar que s'està enregistrant la conferència i que més endavant es podrà veure sencera, prèviament una miqueta editada, en el canal de YouTube del Col·legi d'Arquitectes. Bé, tot seguit ja passo la paraula a en Carles Garcia perquè ens pugui fer una miqueta la seva conferència. Carles, tot teu. Gràcies. Moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies per la presentació. Encara no s'ha connectat el Manel. Serà important quan es connecti, que ell igual després també estarà bé, que ell també té una altra mirada diferent de la meva. Jo el que us parlaré avui és d'un treball de recerca sobre els jardins de la industrialització del Ter que es va publicar finalment l'any 2019 amb Dalmau Editors i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. De totes maneres, és un treball de recerca que el vam publicar l'any 2019, però desenvolupat llargament. El vam començar l'any 2006 i va participar molta gent
va apareixent... Us apareix una cosa en pantalla? De moment no, Carles. Recording has... No, és una altra cosa, suposo. És un treball de recerca que s'ha fet entre gent de diverses procedències, de diversos àmbits, entre ells el Manel Vicente, no? Gent procedent del paisatgisme, la jardineria, la història, en el meu cas, de l'antropologia. I és un treball que va durar molt de temps. Malauradament, dues de les persones que en van ser l'ànima en el seu origen i que hi van participar, que són en Joan Molera i en Jordi Cirera, que són dos més dels autors d'aquesta publicació, van morir al llarg del procés de recerca i avui no tenim la seva perspectiva, que potser també hauria estat bé en una sessió com la d'avui. De totes maneres, espero que es pugui connectar el Manel Vicente i segurament podrà reforçar i ampliar alguna de les meves reflexions. Ara faré allò tan lleig pel que parlo, perquè aquí jo no veig cares, però almenys no veig totes les cares, però almenys en veig alguna. I vosaltres veieu la meva. I ara jo vaig a fer allò tan lleig de compartir un arxiu i deixaré de veure-us i veuré només la meva pantalla, cosa que és una mica desagradable. No sé si vosaltres em podeu veure a mi. Et veiem a tu, Carles, ara encara de moment. No veieu el... No has compartit pantalla, No ho he fet. Pensava que havia fet el gesto. A veure... És la icona del costat del número? Sí, no. Ara veiem l'escriptori. Sí, perdoneu. M'havia descuidat un pas. Havia fet la icona i després no havia triat el... He anat directament a buscar l'arxiu. Bé, el títol que us he proposat, a veure, jo al final, el títol que us he proposat és reivindicar un patrimoni fràgil, perquè en el fons, si nosaltres vam començar aquest treball de recerca, era perquè teníem una consciència molt acusada de que estàvem davant d'un patrimoni en un alt risc de desaparició, per manca de conservació i, sobretot, creiem que per desconeixement. O, com a mínim, la primera part de la manca de conservació o la primera part de la degradació sempre és el desconeixement i la manca de valoració. Per tant, ens va semblar que el primer pas que podíem fer, i probablement el més significatiu que podíem fer des del Museu del Ter, era un treball de recerca que tenia com a finalitat principal reivindicar aquest patrimoni de fragilitat extrema. El resultat va ser, després, com us he explicat, de molts anys de recerca, de molt treball de camp. Es van dibuixar tots els jardins, s'han inventariat totes les espècies, ara parlo de memòria, em sembla que hi ha 141 espècies i estan identificades en tots els jardins. Aquest llibre que teniu va acompanyat al final d'uns annexos, aquest llibre que us estic posant en portada. No sé si em veieu a mi parlar, perquè segons si em veieu o no... Sí que et veiem, sí. Sí que et veiem. Vosaltres em veieu en petit, no? Sí. Vale. En aquest llibre, al final, tenim uns annexos en els quals es veu la feinada infinita que van fer els nostres companys resseguint tots els jardins, inventariant totes les espècies que s'hi trobaven, i això queda recollit en un annex al final, que a mi em sembla molt valuós. Bé, jo, per començar, avui us explicaré, us donaré quatre idees, 4 indicacions, que és el màxim que, 4 informacions, que és el màxim que podem fer en una sessió d'aquest tipus, però us
recomano molt, i a més faré un favor a l'editorial, si adquiriu el llibre i que li doneu un cop d'ull i que el gaudiu, perquè a més està magníficament il·lustrat amb els mateixos dibuixos que podeu veure a l'exposició del COAC, en aquest cas amb els originals, amb les aquarel·les. Per tant, us recomano molt l'adquisició d'aquest llibre. Ja veieu que podeu veure dalt que els autors de la recerca són en Pere Casas Trabal, en Jordi Sirera Bach, Carles García Hermosilla, en Jordi Graner Casellas, en Joan Molera González i en Manel Vicente Espriel. Espero que el Manel ens pugui acompanyar aviat. Bé, el Miquel ja ho explicava. El Ter és un riu industrial. Sobretot, és un riu industrial. És el protagonista, conjuntament amb el Llobregat, del singular procés d'industrialització de la Catalunya interior. L'aprofitament del seu cabal d'aigua per a la producció d'energia va omplir les seves vores de fàbriques i colònies industrials, que durant el segle XIX van transformar intensament el territori, especialment en el seu curs alt i mig, a les comarques del Ripollès i Osona. Les primeres instal·lacions industrials, estem parlant de principis del segle XIX, aprofitaven l'emplaçament d'antics molins fariners reconvertits, aprofitant les concessions hidràuliques i amb instal·lacions cada vegada més sofisticades. A poc a poc, durant el segle XIX, es van desenvolupar projectes cada cop més ambiciosos, de més dimensió, i a banda dels capitalistes i industrials locals, dels fabricants locals, que són els que van protagonitzar aquesta primera industrialització, cosa que moltes vegades oblidem i creiem que no, que van ser fabricants de fora que van venir a muntar les seves fàbriques. Entre aquestes fàbriques trobem cognoms absolutament locals, de fabricants i industrials locals. A banda d'aquests industrials que van encetar aquest procés d'industrialització del territori, altres inversors estrangers van veure en l'energia hidràulica del Ter i les condicions socials del territori una oportunitat per al desenvolupament de les seves indústries. Tenim 3 casos molt significatius que van lligats a 3 jardins o 3 conjunts jardinístics molt importants, que són la colònia de Borgonyà, Sant Vicenç de Torelló, la colònia dels suïssos Bevier, en el cas de Borgonyà, els escocesos Coats, els suïssos Bevier a la Farga de Bevier, al terme de les Lloses i Montesquiu, entre el Ripollès i Osona, o en el cas dels francesos Boulier, a la colònia Salou, a Roda de Ter. Els dos potser més grans, que eren els Boulier i els Coats, de fet, arriben ja quan el procés d'industrialització està molt consolidat. Arriben a la segona meitat de la darrera dècada del segle XIX, cap a 1895, diria que tots dos fan les seves instal·lacions industrials al Ter. Els seus jardins són espectaculars, responen fins i tot més al model, o en bona part al model de ciutat-jardí, sobretot el de Borgonyà, però no hem d'oblidar que són posteriors. Els altres jardins no apareixen només per imitació d'aquests, sinó que ja tenim una tradició jardinística de jardins a les indústries del Ter abans de l'arribada d'aquests dos grans. Ho especifico ja de partida perquè moltes vegades hi ha el prejudici de que aquí no s'instal·la la indústria o no succeeixen segons quines coses fins que no arriben aquests grans industrials de fora i en aquest cas no és així. Bé, aquest desenvolupament industrial va ser el motiu del creixement de les poblacions de la vora del Ter, com Ripoll, Torelló, Manlleu, Roda de Ter, etc. I les fàbriques ubicades en aquests nuclis urbans donaven feina a un gran nombre d'obrers i obreres. Però aviat l'aprofitament del riu va anar més enllà de la trama urbana d'aquests pobles i les fàbriques es van instal·lar en despoblats, constituint el que sabem que és un fenomen singular a Catalunya, que és el de les colònies industrials, paral·lelament al del Llobregat. Les colònies consoliden el desenvolupament d'aquest procés industrial.
Deixeu-me ensenyar-vos dues imatges que a mi em semblen molt significatives de la intensitat d'aquesta industrialització, perquè de vegades no som conscients del volum. Sí que sabem que es van instal·lar fàbriques a la vora del Ter, però continua, sobretot els que no són, la gent que no és d'Osona, jo crec que no té consciència de la importància de la industrialització en aquest territori. Fixeu-vos, això és un plànol de Manlleu, un plànol industrial i comercial de l'any 1883. El nombre de fàbriques és espectacular i el 1883 ja hi són totes les que podem trobar en aquests moments en el terme de Manlleu. Per tant, d'una manera bastant incipient. El mateix any, el mateix dibuixant, el mateix proveïdor, diguéssim, el mateix publicista, fa el mateix plànol a Torelló i fixeu-vos també la importància de la indústria tèxtil. Bé, les colònies, aquí per exemple, encara falta la de Borgonyà, fixeu-vos, a dalt hi ha la colònia de Torelló, que és la colònia de Vilaseca, però la colònia de Borgonyà encara no la tenim. A baix tenim la de Francisco la Cambra, que està al terme de Vinyoles, a Farga la Cambra. Un teixit industrial importantíssim. Les colònies, o aquesta industrialització i el marc d'aquesta industrialització, les colònies tenen també un experiment basat en el control social i el paternalisme que pretenia l'eliminació o la limitació dels conflictes obrers en una època d'alta conflictivitat, sobretot en els nuclis urbans, fins i tot en els més allunyats de la capital. La historiografia ha discutit molt sobre si el fenomen de les colònies industrials s'explica per la voluntat de l'aprofitament hidràulic, totes aquestes fàbriques que veieu ocupaven la vora del riu i n'aprofitaven la força de l'aigua i, per tant, una de les explicacions d'aquesta instal·lació d'aquestes fàbriques a la vora del riu és aquest aprofitament hidràulic, però després hi ha una altra versió, hi ha una altra teoria, que és que justifica la creació i l'existència de les colònies industrials com a eina de control social de les masses obreres. És un debat antic i molt interessant de la historiografia catalana, en el que nosaltres no voldríem entrar de forma unívoca en una banda o l'altra, però del que sí en traiem dues constatacions que ens sembla que són dues evidències, que per una banda la instal·lació molt intensiva de fàbriques a la vora del riu Ter per aprofitar la seva energia hidràulica i, per una altra banda, la importància del control social i el paternalisme com a pràctica habitual i consolidada per afavorir una pau social que era molt més fràgil en els nuclis industrials urbans, com és el cas, per exemple, de Manlleu. En definitiva, l'aprofitament industrial intensiu del Ter, per un motiu o per un altre, va passar en altres indrets del país, en va transformar el territori des de molts punts de vista. I, vist des d'una perspectiva actual, ens ha deixat un patrimoni industrial que és un dels punts d'interès o un dels punts que tractem des del Museu del Ter. Però bé, quan parlem de patrimoni industrial, almenys des de la perspectiva del Museu del Ter, tal com nosaltres mirem el patrimoni, quan parlem de patrimoni industrial no ens referim només ja, potser antigament sí, però en aquests moments ja ni ho fem ni ho podem fer, no ens referim només a la maquinària pròpia dels processos productius ni a l'arquitectura, ni als conjunts industrials en si. La història de la industrialització no es completa únicament amb el seu patrimoni moble i immoble. Aquesta és una mirada reduccionista de la nostra història industrial que no té en compte com la industrialització va transformar i afectar la vida quotidiana més enllà dels elements materials de producció en molts altres aspectes. No entrarem a parlar-ne, però, per exemple, hi ha tots els temes socials. De totes maneres, amb aquesta premissa, amb aquesta obertura de focus, és la que a nosaltres, entre altres coses, ens va fer fixar-nos en els jardins.
Quan analitzàvem els conjunts industrials instal·lats a les vores del Ter, descobríem que estem en aquest apartat, jardins d'industrialització. No havia passat les diapositives. Carles, em sents, eh? En Manel ja s'ha pogut connectar, ja t'està sentint. Hola, Manel. Té el micro tancat, de moment. Vale. Però Vale, ja està. Ja dirà la seva. Manel, tu quan vulguis, Vale, molt bé. Bueno, amb aquesta premissa, que amb això que dèiem, amb aquesta ampliar el focus, descobríem que a banda de rescloses, canals, fàbriques, blocs d'habitatges, obrers o residències burgeses, ens apareixien també de forma molt significativa els jardins. I, si voleu, més genèricament, el verd urbà, perquè no trobàvem només jardins, el típic jardí burgès, sinó que casualment o singularment trobàvem jardins oberts al conjunt de la població i una voluntat d'urbanització en verd del conjunt d'aquestes instal·lacions industrials. I aquí és quan nosaltres vam desenvolupar una mica la hipòtesi de partida del nostre treball de recerca, que és que els industrials, els fabricants que s'instal·laven a la vora dels rius, no concebien les colònies i les seves instal·lacions productives únicament des d'aquesta perspectiva productiva, sinó que es van volcar sistemàticament a promoure una ocupació també simbòlica del territori. I en aquesta ocupació simbòlica els jardins van adquirir un pes molt important. Bé, amb aquesta idea és amb la que, i amb aquesta vocació, és amb la que vam començar el treball de recerca, com ja us hem dit que va començar l'any 2006, amb la voluntat d'inventariar i descriure tota aquesta varietat, diversitat i riquesa de patrimoni de verd urbà al nostre territori. En aquest mapa podeu veure, nosaltres hem marcat, és una imatge del Ter entre Osona i el Ripollès, concretament, i aquí veieu en vermell els 20 conjunts industrials que nosaltres hem tractat en el nostre treball. El treball era originalment a la comarca d'Osona i el vam ampliar amb 3 espais més del Ripollès, en aquest cas els tallers Casals, la colònia Agafallops o la colònia Santa Maria. En aquestes 20 instal·lacions industrials hi hem localitzat jardins i en el llibre, en l'apartat, diguéssim, no introductori, en l'apartat central del llibre on tenim a més els dibuixos del Manel, es fa una descripció bastant detallada de cada un dels conjunts jardinístics de cada un d'aquests conjunts industrials, perquè en alguns casos trobem jardins molt variats, des del jardí de la casa de l'amo fins al jardí obert, fins a la pista poliesportiva enjardinada, etc. Per tant, en el llibre trobareu aquests 20 conjunts industrials, que no són 20 jardins, són més de 20 jardins, perquè en molts casos hi ha més d'un jardí. Bé, tornem amb aquesta idea del moment aquest de la industrialització. La industrialització i amb aquesta idea nostra de l'ocupació simbòlica del territori. La industrialització porta a la penetració de noves idees. I entre elles, entre moltes d'elles, alguns de vosaltres que sou arquitectes ho coneixeu molt bé, segurament molt millor que jo, durant el segle XIX un nou urbanisme regeneracionista que va incorporant de forma imparable el verd i els jardins o els parcs com a eina de transformació i progrés social, especialment al servei de les classes socials de base obrera, maltractades per les noves condicions de vida imposades per la industrialització,
etc. Ja sabeu, en el cas, per exemple, nord-americà, apareixen els grans parcs urbans al darrere d'aquestes idees. De fet, fins al segle XVIII, els jardins eren, de fet, els paradisos privats. Eren els espais privats de la reialesa, l'aristocràcia i més tard la incipient burgesia. Durant el segle XIX apareix una nova idea, que és aquesta idea del jardí municipal, del jardí obert, del jardí accessible i que es crea amb aquesta vocació de naturalitzant de les ciutats, de naturalitzar la ciutat que deia en Cerdà, per exemple. A banda d'aquest moviment bastant generalitzat de regeneracionisme urbà, hi ha altres idees al voltant de la natura, que, per exemple, les que impulsen la creació dels parcs naturals o els moviments de regeneració forestal, que també donen una visió positiva a la natura que fa que aquesta cada vegada tingui més prestigi en les intervencions, en totes les intervencions urbanes, o, per exemple, creiem que estan en la base també d'aquest interès pel verd urbà. Bé, per tant, dit això, com a punt de partida, fixeu-vos, això és una imatge a la colònia de Vila-seca. Parlàvem això d'aquests moviments de regeneració forestal, en el marc dels quals neix, per exemple, la Festa de l'Arbre. La Festa de l'Arbre és una festa que s'instaura té bastant èxit a bona part de les colònies del Ter. Aquesta és una imatge a Vila-seca d'una Festa de l'Arbre en què un nen està plantant, a la colònia de Vila-seca, Sant Vicenç de Torelló, està plantant un arbre. Bé, la pregunta principal que ens fèiem, constatada l'abundància de jardins al Ter, és, per tant, per què hi ha tants jardins? Nosaltres, com hem dit, la hipòtesi inicial que vam voler desenvolupar amb el treball era aquesta de l'ocupació simbòlica del territori i li afegim una altra dimensió, que és una dimensió pròpia de l'anàlisi de les colònies, que és aquesta idea que nosaltres hem adaptat al concepte de jardineria, que és la jardineria paternalista. Per què trobem tants jardins vinculats a aquests conjunts industrials? Perquè hi ha un interès tan remarcat els industrials que ocupen amb les seves fàbriques a les vores del Ter de completar les seves infraestructures productives amb un element evidentment mancat d'utilitat funcional des de la perspectiva de la producció com són els jardins. Doncs nosaltres creiem que és per aquestes dues idees. La voluntat d'ocupar simbòlicament el territori, per aquests dos impulsos de fons, i el paternalisme, la jardineria paternalista o paternalisme verd. En el cas del primer cas, l'ocupació simbòlica del territori inclou també una demostració per part dels industrials de poder i estatus social. El desenvolupament dels projectes de jardins als conjunts industrials del Ter responen a aquesta dimensió. Els jardins públics, que n'hi havia, com hem dit, oberts a tots els habitants dels nuclis industrials, de les colònies, i els privats, encara que estiguessin vinculats només a les cases dels propietaris, servien d'alguna manera per marcar el territori, senyalitzar-lo, imprimint el segell del propietari industrial en aquest espai. Bé, de fet, en qualsevol llibre de jardineria que us arribi a les mans trobareu la importància de la metàfora en l'àmbit dels jardins. El jardí sempre és una metàfora. Ja estiguin en el cor d'una gran ciutat, formin part d'un eixample urbà, es trobin en un modest pati d'una casa obrera, engalanin una rica casa burgesa, un palau reial aristocràtic, en qualsevol època històrica, són l'expressió d'un projecte personal o col·lectiu que respon a unes finalitats profundes. Tenen una dimensió metafòrica, utòpica, espiritual molt potent. Per tant, creiem
que en aquest sentit són un instrument molt potent en aquesta estratègia d'ocupació simbòlica. Els jardins neixen, doncs, de la necessitat de marcar el territori, si voleu, de civilitzar-lo. No n'hi ha prou instal·lant les infraestructures de producció, cal anunciar una nova presència, un nou projecte. Vam trobar una cita de l'urbanista, paisatgista, arquitecte Nicolau Rubió i Tudurí, de l'any 1926, que deia: lluny, vora els rius, les instal·lacions industrials es claven com a dards verinosos que la ciutat llança al damunt del paisatge. Els jardins, d'alguna manera, creiem que també eren una mica l'antídot amb aquest dard verinós. També és un prejudici això, però en tot cas creiem que els jardins feien una mica aquesta funció. Us he posat aquí un quadre, una imatge, una pintura, que és d'en Santiago Rusiñol. Santiago Rusiñol és l'hereu d'una nissaga industrial de Manlleu. Santiago Rusiñol és el primer de la seva família que neix a Barcelona. Tant el seu pare com el seu avi havien nascut encara a Manlleu, a la vora del riu. Eren cotoners, industrials cotoners, i tenien una de les fàbriques més grans de Manlleu. Després ho veurem, també. Rusiñol va pintar aquest quadre, aquesta pintura, que originalment s'havia ubicat a Olot, era un quadre que s'havia pensat que estava a Olot, perquè està dintre d'aquest to paisatgista, no? Però l'any que vam fer el 75 aniversari de la mort de Santiago Rusiñol, des del Museu del Ter vam fer un cert treball de recuperació de la relació de Santiago Rusiñol amb Manlleu i vam trobar aquest quadre relacionat amb aquesta fotografia. Fixeu-vos que és el mateix lloc, estan ubicades en el mateix sentit, com en Rusiñol, Santiago Rusiñol, quan dibuixa, quan fa el quadre, elimina la fàbrica i conserva només el jardí. Ens està parlant d'una visió de la indústria i com l'Alameda aquesta, l'eliminació aquesta d'arbres, el paisatge natural, doncs salva gairebé l'entorn industrial. També és un quadre que ens mostra com aquestes, igual que la fotografia, com aquests conjunts industrials no renunciaven utilitzaven el verd i els arbres i la jardineria en aquest sentit. Perdoneu, sou aquí, no? No sé si estic anant... Sí, som aquí, Carles, som aquí tots. No sé si estic anant molt ràpid o molt bé. No sé, normalment fem servir una horeta per a aquestes activitats. Jo no sé el contingut total que tens. Tu mateix et moderes o, si en cas, reserves l'últim quart d'hora per a les intervencions de Manel, Antoni o qui convingui. Un quartet més encara el tens, no?, suposo, de contingut? Sí. Doncs potser hauràs d'apretar una miqueta, Carles. Doncs va, apretem una miqueta. La cronologia dels jardins, abans ja hem parlat. Aquí a la teva presentació hi ha una icona que hi surto jo, que no sé si arrastrant deixaria de sortir a la imatge gran, que no sé si tothom em veu o no amb mi, i si no ho deixes així, o la redueixes, la disminueixes a baix, la minimitzes, vaja. Què vols dir, Miquel? No sé, a la teva presentació que diu cronologia dels jardins, ja almenys a mi em surt una foto aquí. Ara, perfecte, gràcies, Carles. Perquè almenys et veia tu, no la treia, almenys veia algú. No, doncs som aquí.
Molt bé, molt bé. Jo també hi soc, Jo també hi soc. Hola, Manel. Bé, doncs farem una mica de cronologia. Abans hem parlat una mica, molt ràpidament. Fixeu-vos, amb el plànol aquest que ja us he ensenyat abans, a la part de dalt hi ha la fàbrica de Hilados Rossinyol, de Jaime Rossinyol, Hilados y Tejidos del Don de Jaime Rossinyol, que és la fàbrica del Santiago Rossinyol, de l'any 1883. Rossinyol encara no ha construït en aquests moments la casa de l'amo, el Cau Faluga, que és la gran casa d'industrials que hi ha en el conjunt de la colònia Rossinyol en aquests moments. Però fixeu-vos en aquest text que acompanya aquest plànol, ¿no? Apareix aquesta idea. Así como la fábrica del señor Rossinyol, aunque un tanto separada, merece ser visitada no solo por su grandiosidad, sino por el gusto exquisito con que sus dueños la tienen montada. Cualquiera diría que no es otra cosa que una gran quinta de recreo. Quan parlem de jardins, qualsevol cita com aquesta és una joia, perquè un dels problemes de treballar en la dimensió històrica dels jardins és la manca de documents. Aquí tenim un altre plànol, en aquest cas de la colònia de Vila-seca, en aquest cas de 1886. Si us fixeu, ja apareixen vinculats en aquest cas a la Casa Almeda, que és la colònia de Vila-seca tenia dos fàbriques i dos industrials. En una d'elles, la dels Almeda, uns industrials manlleuencs, ja es veu aquí, ja s'intueix el traçat dels jardins i una sèrie de plantacions en el que avui són els jardins de Vila-seca. Una altra eina per determinar la cronologia d'aquests jardins és, malauradament, o en alguns casos per necessitat, els grans exemplars, els grans arbres que tenien bona part d'aquests jardins, d'aquestes colònies, un cop tallats ens permeten calcular de forma que sigui aproximada l'edat dels arbres i, per tant, molt probablement l'edat dels jardins. No sé si vols dir alguna cosa d'això, Manel. No, res, efectivament, o sigui, quan tu... Hi ha jardins que els hem pogut anar seguint gràcies a això, com a cosa curiosa, o bé perquè els anells en els arbres, o bé perquè hem trobat una tipologia de planta que en un moment determinat sabem que ha arribat a Catalunya, per exemple. Ara recordo que hi havia la colònia de Vila-seca, hi havia per planimetria i tot això, sabien que hi havia un conjunt de sequoiadendrum giganteum, i teníem referències de quan van arribar, saps? I gràcies a això, ostres, podíem datar i dir, aquest jardí està fet des de tal data. O, per exemple, els jardins del Pelut, clar, sabíem que les alzines tenien més o menys un centenar d'anys i coincidia amb altres escrits. O sigui que, en fi, per una banda o per una altra hem anat sabent una mica la cronologia dels jardins, que no és fàcil, no és fàcil. Gràcies, Manel. Continuo. Va, tipologies. Jardins tancats, jardins oberts, ciutat-jardí i urbanisme verd. Ja us deia abans que la varietat de jardins és més alta del que moltes vegades prejutgem, no? És evident que una de les tipologies de jardins més abundant és aquest que teniu aquí, en el cas de la casa nova de la Farga de Vier, o a la dreta els jardins de la Coromina, que és on anireu aquest dissabte, a baix la Torre Vella de la Farga de Vier també. És a dir, un dels elements de tipologies de jardins més relativament habitual és el jardí equiparable que trobem als barris benestants de les ciutats burgeses o a les cases urbanes dels industrials. Són
el jardí de la casa de l'industrial, que eren jardins normalment tancats, responien estrictament al gust dels seus propietaris i a les tendències estilístiques del moment i estaven vinculats arquitectònicament a l'arquitectura de la casa, com és el cas de la visita que fareu aquest dissabte, alguns de vosaltres, a la colònia de la Codonyina. Nosaltres, en el marc del treball de recerca, a part de vam incorporar també alguna d'aquestes cases d'industrials que estaven en nuclis urbans. El dia que agafeu el llibre, que segur que us vindrà molt de gust de mirar-vos, veureu que hi ha molts exemples d'aquests jardins en les colònies del Ter. Però després trobem un altre tipus de jardins, del qual el jardí Senyera, diguéssim, el principal, el més important, és el del Pelut, que segurament és un dels jardins més significatius i més importants i amb més risc en aquests moments del nostre patrimoni, el jardí de la colònia Invern. Que són, en aquest cas, els jardins oberts d'ús públic. Estaven concebuts per a l'ús de tots els habitants de la colònia. Clar, això sí que és un element que dota d'una certa singularitat a bona part dels projectes que tenim al Ter. No només en el cas del Pelut, sinó també en el cas de la Farga de Badia, que a part dels jardins dels propietaris s'hi va fer una intensiva intervenció en tot el territori. Cal citar també en aquest àmbit alguns jardins concebuts inicialment amb caràcter privat que acaben assolint un ús que podem denominar semipúblic. En aquests casos, els propietaris de les residències burgeses de les colònies hi permeten l'accés als habitants de forma controlada i restringida o en dates assenyalades. Aquest seria el cas, per exemple, dels jardins de la colònia de Vila-seca, que, tot i que eren vinculats a una casa, de forma relativament senzilla, eren usats pel conjunt de la població. Almenys en dates assenyalades. O, per exemple, un cas com els jardins de Can Riba, a les Masies de Voltregà, que els obrien als habitants, als treballadors de la fàbrica el dia 18 de juliol, coincidint amb la celebració del Alzamiento Nacional. En aquest àmbit també cal afegir els jardins que es vinculen a la generalització de la pràctica esportiva durant el segle XX, les pistes de patinatge i altres exemples, però en el nostre cas, de forma bastant singular, les pistes de patinatge. Després, una altra tipologia que també seria relacionada amb aquesta dimensió, és la de... Aquí tenim un dels dibuixos del Manel, de la colònia de Vila-seca, una dels que hem estat parlant. Fixeu-vos la dimensió del jardí i de les plantacions, que estava vinculat, sí, a una casa, però que en moments puntuals i per segons quins grups era permès l'accés. L'altra dimensió, l'altra tipologia, en la que hem posat sobretot el cas extraordinari de Borgonyà, és aquesta idea de la ciutat-jardí. L'enjardinament en aquests casos forma part de l'urbanisme de forma integrada i planificada. Això és el que va fer l'empresa escocesa Fabra i Coats en el cas de Borgonyà des del seu aterratge al Ter l'any 1895. El concepte de ciutat-jardí, de fet, es desenvolupa amb força a Gran Bretanya i no és gens estrany que l'exemple més reeixit que tenim en el nostre territori sigui la colònia de Borgonyà.
Bé, en el cas de la colònia de la Farga de Vier també s'acostaria, s'assemblaria amb aquesta dimensió. Un altre element, ja hem dit, és el verd urbà i singularment les alineacions arbòries, el que en castellà es diu les alamedes, i després també en molts d'aquests jardins trobem arbres singulars. Per això ja ho passarem. En tot cas, ens sembla que ho passem i anem per acabar perquè pugui quedar-nos un temps quina hora és, perdoneu, ens quedi una mica de marge per treballar. Els jardins, per tant, un patrimoni fràgil. Reivindicar els jardins del Ter. El futur d'aquests jardins, el present no cal dir-ho, no és gaire optimista. L'estat de conservació d'aquells que no tenen un ús, que no han pogut mantenir un ús continuat, és molt deficient i alguns ja són difícilment recuperables. Aquest era, d'alguna manera, l'origen d'aquest treball de recerca. El fer esperem que no, però vist en perspectiva històrica, potser un darrer esforç de profunditat descriptiva d'aquests jardins perquè, com a mínim, ens en restés la memòria. Creiem que, de totes maneres, s'hauria de fer un esforç entre tots per recuperar i mantenir alguna d'aquestes peces del nostre patrimoni, perquè són un element del nostre patrimoni. En especial aquells que tinguin un major interès patrimonial i poden tenir un ús públic. El desconeixement generalitzat d'aquesta realitat patrimonial en el nostre context territorial té aquesta conseqüència del perill de desaparició definitiva de molts d'aquests jardins. Ens semblava que la possibilitat de donar-los a conèixer era una manera d'alguna manera de fer un primer pas. Clar, no entrarem a... Em sembla que és sobredir que els jardins són un element molt més fràgil que altres elements del patrimoni perquè contenen elements vius. Les plantes són elements i són vives i precisen d'un manteniment, d'una cura especial. Quan això desapareix, la seva recuperació després és molt complexa. Tot i que cal reconèixer aquí i posar en valor la feina feta, per exemple, per l'Escola Quintanes, en Manel Vicente, en Josep Torrentó. Manel, he dit bé el nom? Sí, és correcte, Josep Torrentó. Sí. Que han fet molta feina, que es va fer puntualment molta feina en els jardins del Perú. Bé, en Toni em demanava l'altre dia què hem de fer per conservar aquests elements. Jo crec que els instruments a la comarca els tenim gent coneixedora, tenim experiències de recuperació i de salvaguarda d'aquests jardins, com aquestes que encara que inacabades o petites, com aquestes que he estat explicant, i altres que ha fet el mateix Manel, però és evident que necessitem animar les institucions, necessitem donar a conèixer a les institucions aquest patrimoni. I hem de buscar les fórmules per desenvolupar-lo. No sé si una de les possibilitats de desenvolupament o de conservació d'aquests espais podria ser una tècnica, una metodologia, una filosofia que s'aplica en els temes ambientals, com per exemple la custòdia,
però en tot cas no estem davant d'un repte senzill. No estem davant d'un repte senzill. En tot cas, des del Museu del Ter el que hem volgut és posar el tema dels jardins del Ter sobre la taula, intentar fer-los visibles i també volem agrair al Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya, a les comarques centrals, que li hagin donat valor al treball a partir dels magnífics dibuixos d'en Manel Vicente i que de tant en tant organitzi i reivindiqui el valor d'aquests jardins, no només amb la visita que fareu aquest dissabte, sinó amb altres visites que heu organitzat i que de ben segur serveixen per anar posant sobre la taula aquesta realitat. I si voleu podem continuar parlant d'aquest tema, pel qual, com podeu veure, no tinc cap recepta màgica, malauradament. Carles? Sí. Sí, doncs no, a partir d'ara s'obre una miqueta aquest diàleg. Si vols deixes de compartir la pantalla i a mesura que la gent vulgui intervenir, potser o aixequeu la mà o si veieu que no parla ningú, doncs aneu intervenint directament. No cal que faci de moderador ni de res perquè em sembla que ho sabeu fer tots molt bé. Llavors, en Manel, tu com a autor, tu ets el principal i et dono la primera paraula. Tant temps com vulguis. Merci, Manel. Gràcies. Simplement, al fil de les explicacions d'en Carles, ha hagut un moment que ha passat un parell de dibuixos i jo he pensat, ara mateix el jardí ja no és com el dibuix, ha canviat. O sigui, el jardí és supervulnerable i canvia moltíssim. Per exemple, el jardí de la colònia de Rossinyol tenia 2 calocedres que ja no hi són. O sigui, 2 arbres de 100 i pico d'anys que ja han desaparegut. O sigui, no hi són. O sigui que és això, que contínuament estan canviant i aquests dibuixos és una foto fixa d'un moment determinat. En algun cas, ja ha dibuixat a propòsit algun element que tenia molt de valor, però que ja havia desaparegut perquè l'havien tallat o el que fos. Per això que quan passava els dibuixos jo pensava, ostres, ja ha canviat, ja no és així, ja s'ha perdut això. I bueno, era una petita observació. Un altre tema, i és que, clar, vosaltres sou arquitectes... En aquesta línia, perdona Manel, en aquesta línia que dius, recorda que quan vam aconseguir editar el llibre, vam haver de canviar moltíssimes coses. Vam haver de tornar a revisar totes les llistes d'espècies, vam haver de revisar tots els jardins, tots els dibuixos. Vull dir que va passant, a mesura que passen els anys, ens trobem que hi ha una transformació total, no? I en alguns casos una desaparició greu. Perquè, a més, sí, perdona, hi ha una altra cosa que apuntaves i bueno, dic 2 idees més i ja dono pas a altres persones. Una altra cosa és que, clar, un jardí, encara que nosaltres com a gestors siguem molt bons i seguim el jardí i fem un manteniment correcte, també madura i hi ha espècies que ja no tenen cabuda en un jardí de 150 anys. Espècies que potser quan tenia 20, 25 sí que estaven i entraven i que quan ha evolucionat el jardí ja no poden perquè la mateixa naturalesa crea unes condicions que les perjudiquen i les eliminen. O sigui que el jardí és molt voluble, o sigui, va canviant contínuament. Aquesta és una altra cosa. I la tercera cosa que volia dir és que és una imatge molt maca. Vosaltres sou arquitectes, la gran majoria de vosaltres, i, clar, diguéssim, per un jardí el temps passa molt més ràpid. O sigui, el seu naixement, joventut, maduresa i desaparició és molt ràpid, una escala molt més ràpida. És com comparant la vida d'un gos i la vida d'un home. Clar, des del punt de vista de l'home, veus la vida del gos que progressa superràpid. Des del punt de vista de l'arquitectura, un jardí progressa superràpid, va canviant. Com a exemple d'això vull dir, en Versalles,
va haver un moment que va dir quin Versalles volem? El Versalles inicial, que té la seva singularitat i té una referència al rei Sol, etc., o el Versalles actual, que ha madurat, que els arbres han canviat, que tot és molt més envellit. I van decidir el Versalles inicial i van dir pararem el Versalles en planta petita, sí que hi ha els boscos al final i tal, però la idea és aquesta, no? L'evolució d'un jardí és superràpida, però això és tan fràgil, per això se'ns escapa de les mans, és com intentar retenir aigua se'ns escapa. I aquests llibres i aquests estudis, diguéssim, ajuden almenys a donar un toc d'atenció i la gent dir que això era així, això existia, això tenia un seu valor, etc. Vale, ja no dic res més, perdoneu. Algú més té coses a dir-hi? Carles, una rèplica, Antoni, una contrarèplica. Algú dels assistents té ganes de fer algun comentari? Algú de fora d'aquests entorns dels rius, algú que no ho conegui i que potser té una visió des de fora una miqueta diferent? No ho sé. En Francesc vol dir alguna cosa. Francesc, endavant. Obre't el micròfon, sisplau. Sí, deia que hola, Carles i Antoni, felicitats per la conferència, molt interessant. Jo voldria fer un comentari, no sé si va per aquí la cosa. És evident que hi ha paral·lelismes entre els jardins del Llobregat i els jardins, perdó, les colònies del Llobregat i les colònies del Ter. A part dels paral·lelismes industrials, d'arquitectura, d'economia, al Llobregat, els professionals, al seu temps, els industrials, van aportar a la resta de la societat i van costejar el tren. El ferrocarril de Manresa, Berga, Castellar de N'Hug va ser per ells, però també va ser una aportació a la resta de la societat. Potser l'aportació a la resta de la societat del Ter van ser els jardins, que van costejar ells i ara serveix per gaudir de tota la societat. No sé com ho veieu. Bueno, no sé si és una aportació, però en tot cas sí que és un patrimoni que hauríem de reivindicar tots plegats, no? No sé, no ho dibuixaria en el sentit d'aportació, però el que és evident és que en el seu dia els van fer i els van fer tot i que no feien funcionar les màquines. És a dir, els jardins no feien funcionar les màquines. No posaven en funcionament les contínues, no posaven en funcionament la turbina. Era un element no productiu, en sentit estricte, i els van fer. I, a més, hi van dedicar esforços. La colònia de Borgonyà, als anys 50-60, encara tenia un equip de 6 jardiners, sou de l'empresa, igual que tenien els escrivents, i tenien els majordoms, i tenien els treballadors. Un equip de l'empresa, pagat per l'empresa, es dedicava al manteniment dels jardins. Hi havia Blai Llinares, que era un treballador que venia del món, ara no me'n recordo, Manel, venia, em sembla, del món de l'obra pública. De carreteres, obra pública. Sí, de l'obra pública, i es va especialitzar en els jardins. Bueno, em sembla que sí, que ens han deixat una aportació important. No sé si l'única, no sé si comparable al tren, al ferrocarril, però sí, tenim un patrimoni del que hauríem d'estar contents. Jo aportaria, Carles, que a més, que també veient les fotografies històriques, tu vas veient i veus els entorns del voltant de les colònies,
els veus peladíssims, veus una terra erma, unes muntanyes totalment descobertes. I quan vas veient i analitzant el desenvolupament d'aquest jardí i del seu entorn, vas veient que comencen a forestar-se en diferents èpoques, no és tot a principis de segle XX, però i jo crec que també, o sigui, el fet que una colònia està, almenys aquí en el Ter, en un punt determinat, veus que a part de dintre, també per fora va canviant el territori i se suavitza, s'humanitza molt més i també, entre cometes, es naturalitza perquè tornen els boscos i degut a l'aiguat aquest que va haver, em sembla que va ser fa 2 anys, no? Que el Ter va quedar totalment desbordat, han fet molta neteja des de l'ACA, molta neteja dels rius i la visió que hem tingut nosaltres després de dir, uala, però que és devastador i llavors entres en consciència de dir, doncs sí que estava maco, sí que hi havia un paisatge, sí que hi havia... O sigui, que jo crec que també, a poc, al pas dels anys, aquesta aportació de millora de l'entorn s'ha produït, que al final estem gaudint tots, actualment. Bueno. Volia fer una pregunta. Era sobre l'estat del riu en aquest moment. El riu Ter i com està de contaminat, o sigui, si s'ha recuperat. El riu Ter en els últims 20 anys o 30 anys ha tingut un procés de recuperació molt significatiu. La veritat és aquesta. Ha fet un canvi important. Mira, des del Museu del Ter tenim l'àrea ambiental, que també està vinculada a la Universitat de Vic, que cada any fem el seguiment de l'estat ecològic. Si entreu a la pàgina web del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, podeu trobar els anàlisis d'estat ecològic del riu anuals des de fa més de 15 anys, com a mínim, em sembla. El riu ha millorat molt, sobretot les depuradores, la generalització de les depuradores i de la depuració d'aigua ha permès una millora important. S'ha de dir que en el seu dia la indústria tèxtil, si exceptuem la Puigneró, era una indústria que no era especialment contaminant, que era una indústria que fa un ús intensiu de l'aigua, però per un ús energètic, i en canvi era una indústria poc contaminant. Si exceptuem les fàbriques de Puigneró, que estaven aquí a Sant Bartomeu i que sí que van tenir un efecte gran sobre el riu. En aquests moments, potser l'efecte més important que tenim, ja que els nuclis urbans passen per depuradores i la indústria tèxtil, la indústria en principi no és especialment contaminant, segurament és la ramaderia intensiva. A Osona tenim una ramaderia porcina molt intensiva, que fa un ús molt intensiu del territori i, per tant, això acaba afectant les fonts i acaba afectant una mica el riu. Tot i això, el Ter en aquests moments és un riu que podem dir bastant saludable. També s'ha fet un esforç important des d'institucions i entitats com el Grup de Defensa del Ter o nosaltres mateixos, el Museu del Ter, a través del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, en la recuperació, per exemple, del bosc de ribera, i això també ha sigut un element significatiu. Sí, Carles, hi ha l'Anna Serra, que em sembla que també tenia una pregunta. Anna? Anna, que és paisatgista, també. Hola, bona tarda. Perdoneu que m'he incorporat una mica tard i m'he perdut la primera part. No, només volia complementar el que parlava en Francesc Rafart sobre l'aportació dels industrials, perquè sí que en el cas de Manlleu, si no ho tinc mal entès, van ser el conjunt d'industrials que van pagar la R3 perquè passés per al recorregut que tenim actualment. I, de fet, l'estació de tren de Manlleu estava més a prop de la colònia Rossinyol que de Manlleu, perquè l'empresari Rossinyol li interessava per
Però no crec que el pagués. No crec que ho pagués. Diguem que tenia influència. El projecte inicial del tren a Osona passava per Sant Hipòlit de Voltregà i Masies de Voltregà. Sí. Passava per l'altra banda del riu, que de fet era el pas més lògic per evitar travessar per evitar fer ponts sobre el tren. I sí, va ser la pressió dels industrials de Manlleu i especialment del Rossinyol, en aquest cas, l'Albert Rossinyol, el germà d'en Santiago, o almenys això és el que s'explica, qui va aconseguir que el tren passés per on passa en aquests moments, més a prop de la colònia Rossinyol i de les fàbriques de Manlleu. Però no crec que ho paguessin, A mi em van dir que ho havien pagat, però en tot cas ho verificaré. Verifica. I després l'altra reflexió que volia portar és que en el moment de construir aquestes colònies, diguem, la dimensió del paisatge, la sensibilitat, suposo lligat amb el noucentisme, la idea de portar la natura i tenir en compte el tema sanitari perquè la ciutat s'estava industrialitzant, hi havia fums i doncs aquesta sensibilitat molt especial en el moment en què a Osona construïm els polígons industrials a mitjans i finals del 20 no hi és, perquè tenim molts polígons que no hi ha ni un sol arbre en aquests polígons. Llavors, volia una mica fer aquesta reflexió. Sí. Molt bé, gràcies, Anna. L'higienisme de fa uns segles ara potser no es té tant en compte, vols dir quasi bé, no? Jo crec que l'estem recuperant, però hi va haver una època que es va oblidar completament. Sí. Molt bé. Alguna altra aportació dels assistents? No? Bé, doncs, pràcticament hem fet una hora de xerrada, conversa, presentació, que ha estat molt animada, ha estat molt profitosa. Torno a reiterar que convido a tothom a veure l'exposició que tenim a la seu de Vic del Col·legi d'Arquitectes i si encara no us heu apuntat, jo suposo que els que esteu presents aquí ara en directe, igual tots hi estem apuntats a la visita del dissabte, però si teniu alguns amics o amigues que també volen venir, doncs que ho sàpiguen, que s'inscriguin, perquè amb el rotllo del Covid hem de ser més curosos amb això, però el dissabte al matí faríem aquesta excursió als jardins. A quins jardins, Antoni, anem? Que no t'he sentit jo abans a tu. No has dit mai res, no has dit res avui? Toni? La Coromina. Sí, és que volia que ho digués Antoni, perquè sempre es tanca el micro i no diu després mai res. No et sentem de res, no et sentim de res. Bé. Veig que les tecnologies no és el vostre. No se'n sent de res. Bé, anem a la Coromina. Al matí, sobretot a la gent que vulgui venir que s'inscrigui, abans d'hora. Res més, doncs agrair a tots els presents, agraïm a en Carles aquesta xerradeta, agraïm a Manel l'exposició, amb l'Antoni com a comissari i tots els altres, en Francesc com el responsable de cultura del CUAC, l'Anna, la Salina, no sé si hi ha la germana o no de l'Antoni que l'estava buscant, la Lídia, tots els que hem estat aquí. I gràcies també a l'Ester i a la Telma per fer possible tècnicament aquestes trobades. Doncs res més, bona tarda i us esperem properament en la pròxima webinar del Col·legi d'Arquitectes. Gràcies. Adéu a tots i totes.